de l'any 2000 tenim un programa d'educació viària que va adreçat als nois i noies i nens i nenes de les escoles de Sant Feliu, i comencem des dels 7-8 anys amb els nens que estan a la segona primària fins a 6è de primària, i després en els instituts també fem activitats adreçades a ells des de segon d'ESO, quart d'ESO, primer i segon de batxillerat. La idea de fer aquestes activitats és donar eines als nois i les noies, als nens i les nenes, doncs, per intentar d'evitar riscos quan circulen pel carrer. Si fem aquestes activitats d'educació viària i si dediquem un guàrdia de la nostra policia a fer aquestes activitats, és amb l'objectiu de reduir, doncs, els accidents o fins i tot, en el pitjor dels casos, la mortalitat dels joves. Gairebé sempre treballem amb dilemes morals. En tots els cursos, pràcticament, treballem amb dilemes morals, sobretot en els cursos centrals, perquè el dilema és un recurs que tenim amb el qual el noi, si poses o el nen se li posa en una situació real de trànsit en el qual han d'escollir una opció que cap de les dues és millor o pitjor, simplement que un es comporta amb més risc i l'altre amb menys risc. Amb els nens més petits fem una activitat per donar-los a conèixer com a policia, com a servei, com a persona propera, que no vegin el policia com si fos una mena de coco, no? Com moltes vegades els papes i les mames els diuen als nens, no? Porta't bé, que li diuen al policia, sinó tot el contrari, el que intentem és que siguem propers. Quart de primària i sisè de primària treballem amb els nens de 10 anys el tema del vianant, que comencen a ser vianants autònoms. Amb els de 6è també toquem el tema de la bicicleta. Parlem de normativa de la bicicleta, de l'ús de la bicicleta, i on deixem clar que la bicicleta deixa de ser una joguina per convertir-se en un vehicle. Muntem un parc infantil de trànsit que serveix el Servei Català del Trànsit i en el qual el nen pot practicar la circulació com si fos en un entorn real, on troben semàfors, senyals de trànsit, on s'hi explica a l'espai que tenim, el tipus de senyalització que tenim i com haurien d'interactuar entre ells. A segon d'ESO, el que fem, continuem parlant de la bicicleta, potenciem el fet de la importància de l'utilització del casc, muntem també una activitat on anem a conèixer com funciona la bicicleta elèctrica. És una activitat més aviat lúdica, però bueno, l'objectiu nostre és que al final el jove es posi el casc davant de la resta dels companys, que és el que sovint els molesta més, que el vegin amb un casc posat. A les classes de batxillerat, que són nois ja que són més autònoms i que surten a gaudir de l'oci nocturn, doncs també treballem temes relacionats amb l'alcohol, els que són passatgers de vehicles. Segons de batxillerat, el que fem és un recull una mica de tots els riscos que n'hi ha com a usuaris de les vies, tant sigui com a passatger, com a sigui conductor o com a vianant. I el que fem és que el protagonista d'aquestes activitats sigui el nen, sigui la persona, perquè per molt que diguem nosaltres, les persones grans, diguem això no s'ha de fer, això s'ha de fer, que siguin ells capaços de poder identificar on està el risc i de prendre una decisió en una situació de risc de que no pugui tenir o fer-se cap mal.